Hola nois, benvinguts a un nou vídeo i avui tornem a estar a Mononix després de... vés a saber tu quants anys, en veritat són 2 o 3 setmanes, la veritat és que no sé quantes, però bueno, no passa res. Tornem a estar a Mononix i us he d'ensenyar tantes coses, ara que hi penso, a ple juliol, jo vaig amb màniga llarga i pantalons llargs, m'hauria de canviar l'esquin. Bueno, canvis d'esquin ja sí, això més endavant, però ara us he d'ensenyar la casa. Perquè el que teníem l'últim capítol, allò, l'any 3000 abans de Jesucrist, més o menys, era una caseta que, bueno, mira, s'hi podia viure, però no eres feliç. Tu veies la casa i no sóc feliç. Amb la porta tampoc sóc feliç, no? Però bueno, no passa res. El cas, un moment que veig suc de taronja. Que està molt bo i l'he trobat per la nevera i dic, bueno, doncs, me'l veuré jo. Mireu, per fora està igual, però per dintre obro les dues portes i veiem que hi ha coses rares. Hi ha canvis, em vau dir que avancés, bueno, em vau dir que avancés en materials, però m'he pres la llibertat d'avançar on m'ha donat a mi la gana. Per començar tenim això d'aquí, que bueno, és per quan entri, doncs que les portes s'obrin i es tanquin automàtiques. Per fora no hi és perquè si estic dormint i un zombi passa pel mig, s'obri la porta i em mati, no volem això. Bueno, segueix això d'aquí sota que ja ho teníem abans, menys la floreta crec. Aquí i tenim tota la pedra que farem per servir pel nostre supercastell. Això ho he de tirar, però és que com que apareix per tot arreu, doncs ho acabo acumulant. Aquí hi tinc menjar, que per cert, deixo aquests ous aquí. Això no, això m'ho enduc. I aquí tinc tot el que no són blocs ni menjar. Per cert, tinc lingots. Ai, sí, mira, tot el que tinc. Per picar he fet servir bastants pics, però bueno. I aquí l'altra forn, doncs, perquè no em donava la vida. O sigui, no anava. I per últim tenim aquí baix d'on he tret bàsicament la pedra. El forat aquest crec que ja hi era. Bueno, sí, he baixat i ja hi era. Ah, vale, bueno. I a partir d'aquí, no, això ho he fet tot jo per anar aconseguint pedra i, bueno, he fet fins aquí i això és cova natural, que jo també he picat una mica. A veure, què vull fer avui? Doncs la veritat és que no tinc pensat. M'he emocionat jo picant pedra i he dit, bueno, doncs una mica més i em passo, i em mato el drac. Crec que hauríem de, anar dissenyant. Espera, jo és que vull fer, us explico mentre fem una altra cosa, vale? Perquè em posa nerviosa. Crec que hauríem d'anar dissenyant com fer el castell. Vull ampliar una mica això perquè cada cop que em desperto apareixo aquí fora. Vull tenir-ho tot dintre, oi? No tinc ni idea de construir, ja ho sabeu, però bueno, el castell sortirà com Déu vulgui. Si voleu donar-me idees als comentaris sobre... A veure, anem a centrem-nos, sisplau. Idees pel castell. Vull que tingui... Miri... no sé què... Vull que miri cap allà. Llavors, si vull que miri cap allà, vull que tingui una torre aquí, una torre cap allà, i a darrere no sé si vull torre. Vull una torre gran alta aquí, la muralla per fora. He tingut una idea estupenda, ja veureu, Jo, com a arquitecte que sóc, ja ho sabeu que jo tinc un màster en arquitectonomia. Un moment, que va tenir una idea estupenda que ningú... Aquí estem. Ah, no. Bueno, sí, ho farem així. Puc pintar per tota la pàgina? Sí, gràcies. Suposem que aquí tenim les gallines. Si les gallines les posem aquí, vull una torre aquí, això està mirat des de sobre, evidentment. Una torre aquí, doncs tota la muralla, una torre mitjanament alta, no? Doncs, vés a saber tu quants blocs li posarem. I per dintre vull que hi hagi alguna cosa. Aquí al mig no sé si posaria alguna cosa. O que sigui d'un bloc. Bueno, doncs crec que això ho farem d'un bloc, d'acord? Això ho omplim i això també ho omplim. És només un bloc i aquí, doncs, no, perquè llavors la torre de quan és? Bueno, és igual, això ja ho veurem. El cas, per aquí també. I aquí vull tenir una torre gegant, vale? Fem així, heu vist? I us he dit jo que tenia un màster en... no sé què he dit. En arquitectonomia. Bueno, sóc la millor. Aquí una torre gran on tenir, doncs, jo que sé, el pis de baix, l'entrada... Oh, clar, el pis de baix, com aquí, tot això ja veurem com omplim, en veritat no tinc ni idea. Sí, empira. Aquí tenir la granja. Posarem una G, aquí posarem una C de casa, casa general, cases... no, jo que sé. Casa, granja, aquí posarem, doncs, vés a saber, l'hort ha d'anar aquí,
I aquí hi vull posar... Què hi vull posar aquí? No ho sé. Una piscina. La piscina sempre hi ha de ser. Una piscina la posarem aquí, amb la zona del chill. La casa, al cas, aquí posarem... Jo què sé. M'estic estressant. Vale, aquí suposo que és zona de chill i un pati. Hola, no, una piscina no. Com un llac més així. Supernatural, no plàstic. Ah, carai, i si em poso veïns? Jo vull anar... Hola, sí, jo vull veïns. Aquí, hola, projecte. Aquí posar casa... Home, potser són molt petites. Aquí posar veïns, tenir aldeanes veïns. Aldeanes o el que sigui. Bueno, aquest és el plànol de casa nostra, ja tinc miniatura. Aquest, a futur. Això serà el nostre futur. Ja veureu. Espera, Futur. Està. Es llegeix alguna cosa? No, però serà la portada? Sí, portada no, la miniatura. Sí. Bueno, el cas. Així serà casa nostra. Mentrestant... Ah, ja sé què més hem de triar. Estic animada avui, Ves? Això m'ho he de tant darrere. Ui, mare de Déu, quantes coses. Hem de triar... M'he de fer el xisel ara. Pedra. Pedra no, fusta. No, sí, pedra. Va, me'l faig ara i això ho moc després. O ho moc ara en un moment. Vale, ja està tot al lloc. Ara anem a triar d'esto. Necessitem això i això. Com podeu veure, està tot desordenat. Ja no queda res al lloc. Pel pròxim dia estarà ordenadíssim. Vale, semblava ironia, però no ho era. Un xisel. Així, no? Sí. Me'l faig normal o... Espera, que el xisel... Es va a mi, oi? Pues no va a mi. Xisel. Tenim el normal, el de diamant o això que ja és la pera. No estem al normal perquè no tenim diamants. I la pedra és diferent. Espera, anem a mirar-ho. Abans de fer preguntes estúpides, mira, poso un de pedra aquí a cuinar-se i de mentre mirem les altres. A veure, no sé de quina... Si n'hi ha alguna que us agradi, rotllo 1, 2, 3... Sí, vale, vosaltres el veieu aquí, no? Si n'hi ha alguna cosa gran, dieu, de la línia 1, doncs ho podem fer amb aquest. L'exterior com el faria jo? No ho sé, la veritat és que no tinc ni idea com el faria. El cas, està això? Sí. És diferent? Voso que sí. Vale, sí, és completament diferent. Tampoc m'estranya, t'ho he de dir. Digueu-me. D'aquí, d'aquesta pedra m'agrada el segon, però està escardada, no m'agrada. Però en aquest sí, no? Sí, en aquest sí que és. Així no queda massa detallat. Quina... Ah, mira, aquest que és el normal, a veure, em faig un, per veure com queda, em faig varis, ara l'he fet, toca't els peus, a veure com queda a terra, també tenim aquest, si no podem provar amb aquest, em faig varis i ara està. Vale, oi, s'està fent de nit. Veieu? Apareixo fora, no he arreglat res. Ah, clar, perquè he mogut el llit també, és que sóc l'Ela. Tenim aquest bloc. Aquests són els que a mi m'han agradat, Vull dir que si trobeu que en algun és re feo, m'ho dieu. Vale, els de dalt completament descartats. No m'han dit per la part... És que no sé com és, tampoc. Crec que m'agafaré els maons normals. Per la part de fora, els maons normals. I per la... Trec tot això. Si voleu triar... Si n'hi ha algun que us faci gràcia, que en plan digueu, aquest mola, em poseu els comentaris. Mireu, tenim... Espera, que em poso una a cuinar, que m'estic posant nervioseta, no sé si ho noteu o no, Em poso dos a cuinar, tinc dos forns, per això només em fa servir un. Vale, de la pedra cuita, que no serà problema, vull dir cuinar-la, tenim això. Digueu-me, pedra cuita, línia 1, m'agrada aquest. No cal que sigui aquest, Guinyo. 1, 2, 3, 4... De la línia 3 m'agrada el 9è. És que aquest aquí sembla guai, però quan el poses és molt lleig. A veure, aquest. Ara estem buscant pedres per l'exterior, Estem buscant pedres per fer aquesta... Ui. Per fer aquest mur d'aquí, que no sabem si serà de 1 o de 4. Digueu-me si teniu alguna fusta de preferència, si no agafarem la bàsica, que és aquesta pels voltants i per... Ara l'he posat, toca't els peus. I per la part de fora, en plan per decorar i així... N'hi havia una que m'agradava i no la veig ara mateix. Això és cobblestone, jo no vull cobblestone, jo vull això. No sé si n'hi havia una que era més... Vale, a veure la diferència. Crec que aquest vídeo està quedant un toston.
I per les torres, que sé que això es posa així, veieu? Per les torres, al voltant de les torres, així. Al voltant em refereixo a això de la part de dalt. La pujada sí que la farem com les altres torres. En plan, amb aquest. Si us agrada, doncs, no cal que poseu res als comentaris, o poseu un sí superguai, m'encanta. Bueno, amb un sí, amb un superguai m'està bé, però... Vull dir, trieu vosaltres també, que per això us pregunto. I bueno, nois, mirant cap on mirarem nosaltres en un futur, en un supercastell, on serem 10 i tindrem veïns i granges i ho tindrem tot. No sé per què ho he dit. Bueno, és igual. Espero que us hagi agradat el vídeo i si és així, li doneu like, us subscriviu, activeu la campaneta si creieu que algú li pot interessar el meu contingut o el nostre castell també li pot interessar, llavors pot seguir la sèrie. No sé. Compartiu aquest vídeo, el primer, el que vulgueu. I ara sí, cada cop m'estic més malament. I ara sí, fins una altra.